Quan cau Barcelona, 1714, setembre, tothom se pensava que a Mallorca claudicarien els 2 segons, que ja no hi havia res a fer. I no va ser així. Al contrari, el marquès de Rubí se reforça i manté la posició de defensar a l'illa davant els felipistes. El mes d'octubre, Felip V envia en el marquès de Rubí un emissari, el capità Pastrana, que li ofereix 100.000 ducats d'or a ell si rendeix l'illa. I el marquès de Rubí diu que no. I no només això, sinó que diu que està en contacte amb les tropes angleses que eren a Menorca. Això els va fer dubtar. Aquí tenim un falconet, que jo li tinc un efecte molt especial en aquesta arma, perquè és la que va emprar Guillem Riera, que és un dels grans herois desconeguts de la nostra història. En Guillem Riera era talaer, estava a la torre del Serral dels Falcons, a l'Esport de Manacor, ara li diuen Porto Cristo, però aquest nom és molt posterior. Aleshores li havien dit, ei, estem en guerra, que no s'acosti ningú aquí, i tu ja saps el que has de fer si venen els dolents. I va, molt bé. No res, la cort sabeu que s'està acostant l'armada borbònica dirigida pel cavaller d'Asfeld, el que havia cremat Xàtiva. I un dematí, en Guillem Riera, és de dir, a començament d'abril de 1715, s'aixeca de matí, se'n va, i diu, quin nigularro que hi ha a la banda de Cabrera. Va, un nigul més raro, però no era un nigul, era la flota borbònica que s'acostava. 3 grans vaixells, que no havia vist de tan grossos mai, carregats de pals i de veles, que s'acostaven i va sonar el corn, allò que feien, sonar el corn en senyal d'alarma, com a avís per avisar els maulets. Hi van anar 30 persones, 30 voluntaris mallorquins, que amb ballestes i arquebussos van començar a disparar en aquells 3 vaixells que s'havien presentat. Aquells vaixells havien amollat unes lanxes, unes barques, i els soldats francesos anaven davallant ja per intentar el desembarcament. Sembla que eren més de 300. Aquells anaven costejant, cercant un bon lloc per desembarcar, que ja s'ho tenien estudiat, evidentment, i s'aturen davant el port de Manacor i desembarquen 3 balaneres amb 100 homes cada una. I què va fer ell? Molt de nosaltres, per ventura, arrencadien a córrer, però ell no, va agafar el canonet, el va carregar. Mireu això és com un albercoc, una bala, com un albercoc. I era com aquests, perquè això se deien falconets, que se podien manejar amb una sola mà, i per una talaia, on només hi havia un torrer o 2, era suficient. El carrega en sopes que ell ja sabia, ja tenien preparades uns cartutxos de paper o de tela, posa la bala, l'ataca, apunta i dispara. Pum! Va tenir l'encert d'esfondrar una de les barques aquestes. Les tropes franceses se feren por, no van saber molt bé amb quina resistència topaven, perquè aquells 30 homes no s'aturaven de disparar en les ballestes i els arquebussos i els trabucs, i van tornar a embarcar-se i se'n van anar. El drama d'aquests dies que l'heroi va morir. I aquell no se n'anava, i aquell venga a carregar, apuntar, disparar, carregar, apuntar, disparar, fins que el falconet, que era molt vell ja, i mai havia disparat tantes vegades seguides, va rebentar. I Guillem Riera va morir per resultes de l'explosió. Però mentrestant, els borbònics van haver de continuar fins a Cala Figuera i Cala Llonga. El mateix mes, a Barcelona executaven el general Moragues, que el general Moragues el varen penjar en el cap dins una gàbia a la porta del mar de Barcelona, i curiosament, que això són les contradiccions, la sentència l'acusava d'intentar fugir a Mallorca. Bé, no és vera, no intentava fugir a Mallorca. Si hagués volgut fugir, hagués anat a Àustria, com tant d'altres que havien fugit en Carrasclet i tant d'altres s'havien anat a Àustria. Si ell hagués volgut fugir, s'hagués anat a Àustria. Per què anava a Mallorca? Perquè anava a defensar Mallorca en el costat dels mallorquins que encara resistien.